Bueno, molt content. Hem fet un esforç molt gran, l'equip ha competit molt bé, hem fet una primera part excel·lent, excel·lent. Una llàstima acabant la primera part. Ens han xulat un penal molt justet, però bueno, l'equip ha treballat molt bé. La segona part potser hem sortit no tan ficats i ens han tornat a xular un penal. Però bueno, l'equip ha mantingut la concentració, la intensitat i ens hem de quedar això, no? que ha sigut un partit molt, molt seriós, que hem tingut les nostres opcions i en general no els hi podem dir res perquè han treballat moltíssim.